moltes gràcies per tots aquells que en el dia d'avui dediquem aquest moment cada dimarts a les 11 del matí, dediquem per una mica manifestar-nos i al mateix temps reivindicar la situació que viu el país i sobretot els nostres representants polítics. Avui, doncs, abans de començar, com sempre fem, alguna pinzellada, hem demanat al director del Museu Bíblic, el senyor Andreu Muñoz, que ens donés unes breus pinzellades històriques del lloc on estem. Moltes gràcies i passo la paraula. Molt bé, gràcies, Joan Andreu. Molt bé. Bé, Joan Andreu em va demanar un acte d'amistat que és molt fàcil d'executar-lo i més veient tantes cares conegudes i familiars com sou aquí, per un acte que reclameu, doncs amb uns valors afegits, de justícia, de pau, i possiblement aquest és un espai molt interessant per tot plegat, no? Perquè ens recorda part d'aquests valors, de la nostra història. Els grecs deien que al centre del món li deien Òmfalos, Malic. A Delfos hi havia un Òmfalos, el qual se determinava que allò era el centre del món. Els cristians el van ubicar a Jerusalem. I segurament que pels tarragonins, aquesta part on estem ara és una de les parts més venerables de la nostra història. Un autèntic Òmfalos, un autèntic Malic de la història, que ens fa entendre pràcticament l'evolució de més de 2.300 anys d'història aquí. De vegades ho penso, si amb la Puerta d'Alcalá vam fer una cançó, aquí ben bé hauríem de fer una òpera, perquè és realment un espai memorable i espectacular. Si nosaltres retrocedíssim ara en el temps, pràcticament abans del 218 abans de Crist, tot això ho trobaríem molt canviat. Un gran turó, podríem imaginar-nos, per exemple, la muntanya del Llorito, amb una gran torrentera que ens baixa cap a mar, que és aquest carrer Major, aquest carrer de la Unió, possiblement boscos, algunes urgències, ja sabeu que per aquí es donen molts fenòmens càrstics, fons, tal vegada els ibers podrien estar fent aquí algunes pràctiques, però mai ho han pogut constatar arqueològicament. Sí que sabem que aquesta primera ocupació d'aquest espai es produeix l'any 218, en el moment en el que els romans, Escipió, desembarca per tal de dur a terme les operacions militars contra els cartaginesos que estan a l'altra banda de l'Ebre i decideixen ubicar en aquest punt d'aquí el seu campament d'hivern. Ara hauríem de retrocedir en el pas del temps i veuríem, doncs mira, per aquí acampades les tendes d'Escipió amb una muralla provisional i bé, operacions que van condicionar la història del món romà i de tota la península ibèrica, que van acabar, com ja sabeu, amb el domini absolut de Roma. I finalment, ubicant aquí un gran castrum militar que quan arriba el segle I i Tarragona es converteix en capital de tota la Hispània citerior, imagineu-vos, no? La província més vasta de tot l'imperi romà, comença una sèrie d'obres molt espectaculars. Aquí hauríem de veure la voluntat d'aquests primers tarragonins romans creant els grans aterrassaments de tot aquest espai, intentant guanyar, no?, terreny a la cresta de la muntanya, allà on dona cap a mar, construint criptopòrtics, grans murs d'aterrassament, que les excavacions cada cop que fem, no?, ens sorprenen, murs que baixen a 5 metres de profunditat per sostenir aquesta gran plataforma. I ara, just on esteu vosaltres al davant, on tenim la catedral, uns metres més enretirat, veuríeu el gran temple dedicat a l'emperador August. Un temple octàstil que us aixecaria uns 27 metres d'alçada, espectacular, s'havia de veure des de mar, des de tot el camp de Tarragona, i que no sabem més o menys quan aquestes obres van acabar, però amb anterioritat a la primera meitat del segle I. Arriba l'any 70 després de Crist i en època dels emperadors Flavis, noves transformacions en aquest espai. Els emperadors Flavis decideixen fer una plaça monumental envoltar tot aquest temple d'uns porxos colossals, espectaculars. I és així, mentre s'està destruint el temple de Jerusalem, aquí estem construint aquest gran espai que pràcticament perdurarà fins ha arribat la segona meitat del segle V, possiblement inicis del segle VI, visitat per molts
emperadors. El propi emperador Adrià restaura aquest temple. Fixeu-vos, no? El patrimoni tangible, el que podem tocar, l'intangible, aquells espais que ara nosaltres estem aquí i que per aquí podríem imaginar-nos com passava l'emperador Adrià a veure aquestes restauracions. Això és real, és intangible, però forma part del nostre propi patrimoni. L'imperi es converteix en imperi cristià, ja sabeu les vicissituds de l'imperi, Teodosi en 380 realitza l'edicte de Tessalònica, però fixeu-vos, no ens passa com aquell món d'Alexandria, si heu vist la pel·lícula aquella d'Àgora, en el que se destrueixen els temples, aquí el temple perdura, es considera un valor artístic, històric, i pràcticament fins que no arriba la primera meitat del segle VI, aquest temple no es desmantella. Això sí, comença tota aquesta enorme plaça tan espectacular a ser desmantellada, i no faig un bàrbari, faig un barberini. És a dir, és el procés de transformació d'un espai. Ja no té sentit, no tenen sentit aquestes estructures arquitectòniques, l'imperi s'ha cristianitzat, han arribat els visigots, instal·larem aquí una nova, un nou centre de culte, la catedral visigoda, que hipotetitzem hauria d'estar ubicada darrere de l'absis de la catedral, on temps enrere, en l'any 70, es va construir un segon temple. I aquesta catedral visigòtica, que és capaç de transformar tot aquest barri en un barri que suposem eclesial, pràcticament ens perdurarà fins a l'entrada del món islàmic a inicis del segle VIII. A partir d'aquí s'obren 400 anys que no acabem d'entendre com és aquest procés. Està clar que ja comencem a formar part de les terres de l'Àndalus. Tarragona, si la poguéssim visitar en aquesta època, seria una delícia per un arqueòleg, perquè estaríem veient la fossilització de la ciutat romana, les seves estructures, més la ciutat també visigoda. I així estem, en un terreny una mica sense ningú, terra de ningú, on possiblement tindríem alguns aquartelaments islàmics, on els jueus traficarien amb el comerç, i a l'espera d'una nova restauració, que no va ser efectiva fins a l'any 1091. Com us podríeu imaginar durant aquests quatre segles aquest espai d'aquí? Si fem cas a les fonts cristianes i a les islàmiques, un espectre, una ciutat fantasmal, una mena de ruïnes, enormes ruïnes, cobertes doncs, per alzines, per arbres, una vegetació que havia posat en l'oblit tot aquest passat gloriós. L'any 1091, fixeu-vos on estem ubicats, és el pontificat d'Urbà II, el que en el concili de Clermont proclama la primera croada, dona permís al bisbe de Vic per infeudar, per restaurar la seu metropolitana de Tarragona i restaurar també la dignitat en el seu camp. És molt important aquest moment, perquè en el moment en què s'estan produint les creuades, l'Església ha iniciat amb Gregori VII una època de renovació espiritual condicionada per la lluita de les investidures. I d'alguna manera, la recuperació de Tarragona, poder eclesiàstic, que ara està en mans de Narbona, significa un punt també polític molt important pel territori. Restaurar Tarragona serà també la possibilitat de construir país. Explico. En una societat teocràtica, la restauració i la independència de Narbona representava també la construcció d'aquests comtats catalans que estan ja fent la seva pròpia dinàmica històrica, que s'estan construint amb una voluntat futura de crear això que diem país-nació. Per tant, no és estrany que es comenci a planificar ja a partir del segle XII, de mitjans del segle XII, la nova catedral, que serà una obra determinant, primer perquè Sant Oleguer és el responsable de posar en efectivitat aquesta restauració, perquè hi ha Robert Aguiló, que és el braç militar que ho propicia, però sempre a Tarragona ens queda com a oblidat un arquebisbe que és Bernat Tort, que aquest és el cervell de la planificació. Planifica
el que representa tot el barri eclesiàstic. En aquella diagonal, en aquell edifici, ara veuríem erigir-se el gran castell del patriarca. La seva construcció està dominant tot el mar. En diagonal tenim la torre de l'arquebisbe, que encara no es diu de l'arquebisbe. Pabort, una dignitat del capítol catedralici. La torre, també, del Cabiscol, que estan actuant com a miradors cap a les muntanyes. S'està creant la Civitas Christiana, la fortificació de Déu. I quan penses la planificació d'aquesta catedral, que ja està planificada per tenir 100 metres de longitud, us imagineu una catedral de 100 metres de longitud en una Tarragona que acabava al final del carrer Major i que ja la part del rectorat Puig en Pallars, Puig en Sitges i era territori agrari? És una bestialitat. Què s'està representant ideològicament? Aquesta restauració, aquesta dignitat metropolitana que tothom ha de veure i ha de conèixer. Aquest és l'espai on els constructors van començar a mitjans del segle XII per l'absis i van anar arribant fins a la façana, que va trigar encara més temps en erigir-se. I quan encara està en construcció, quan encara aquesta façana no existeix, i estem ara entorn a l'any 1229, fixeu-vos, on esteu vosaltres ara mateix, el rei Jaume I pren els seus exèrcits per la conquesta de Mallorca, en aquest mateix espai. Caramba, se te posa com la pell de gallina, de dir, ostres, en aquest mateix espai surt això d'aquí. Espai vinculat a la història, perquè continua la seva evolució. En 1312, fixeu-vos bé, aquí s'està produint en la capella del Corpus Christi un procés conciliar extraordinari que exculparà els templers de tot allò que se'ls acusa. Una església, en aquest sentit, avançada. Concili de Tarragona, del 1312, que exculpa els templers aquí. I continua la història, i la catedral va avançant. I pràcticament ja en 1331 es produeix la seva consagració pel bisbe Joan d'Aragó. I comencem a veure com s'eleva tot aquest gran monument, aquest imponent monument. Ah, però arriben els inicis de maig del 1348. La peste bubònica, aquesta peste negra que s'està escampant pel Mediterrani, entra pel port de Tarragona. Un drama. Perquè així és com hem viscut ara moments de glòria i de treball, perquè estem veient taüts passar per ser coberts amb calç aquí al cementiri, després les obres de la catedral s'interrompen, el gablet ja no el tenim construït, que hauria d'acabar en forma de triangle, els pinacles, tota una tragèdia, un segle XIV que esdevenia un segle important a nivell de ressorgiment econòmic, i de fet ho va ser, però se troba amb l'impacte de la peste negra, que òbviament, doncs com totes les coses a la vida, se superen o s'han de superar. Bé, 1372, tornem a trobar aquí episodis d'un caràcter cultural extraordinari. Aquí són revisades, per exemple, les obres de Ramon Llull. Suspecte, sempre amb aquest enemic de l'inquisidor Nicolau Eimerí, doncs el propi Pere de Clasquerí se li convoca perquè puguin revisar aquestes obres. No cal dir que per aquí han desfilat tots els monarques que us pugueu imaginar. 1522, el propi papa Adrià VI passa per on estem nosaltres, entra dins de la catedral visitant Tarragona i quan acaba marxa cap a Roma. En el port han curat un estol de 11 galeres i 30 vaixells que el condueixen cap a Roma. 1525, Francesc I, el gran Francesc I, rei de França, fet presoner, el tenen aquí en el castell del Patriarca. Durant 4 dies passa per aquí a sentir missa a l'interior de la catedral. I així es continuem, no? Guerra de successió, la implicació de la canongia, que majoritàriament és austracista, dintre d'aquestes causes que també tantes convulsions van provocar en el territori. 1811, que explicar-vos l'últim focus de resistència contra les tropes de Suixet en aquest mateix espai. 1936, s'inicia la Guerra Civil. Primer, la gran persecució religiosa que es va produir aquí,
però encabat als bombardejos franquistes. Un refugi preciós en el Museu Bíblic que l'estem ara habilitant ens marca el condicionament de les pors i de les misèries. I acaba la guerra i arriba la repressió dels vencedors, la repressió franquista. Iniciem un altre procés en les nostres vides. I aquí el propi Francesc Vidal i Barraquer, ho hem de recordar, exiliat, tornarà en 1978 i les seves despulles entraran a l'interior de la seva catedral, de la seva estimada catedral primada i metropolitana. I encara l'any 1995, després de més de 200 i pico anys sense que se celebrés un concili provincial, Tarragona recupera aquesta dignitat i el concili provincial tarraconense s'acaba inaugurant i cloent aquí a la nostra seu. És l'òmfalos de la nostra història, ho veieu? Tota la vida, la nostra vida, ha transcorregut en aquest espai. I ens ensenya els moments de misèria, els moments d'alegria, com la vida mateixa. Doncs molt bé, penso que per vosaltres aquest espai pot ser també un punt de reflexió, un punt, si voleu vosaltres, de pensar que la forma com feu les coses, cívica, reivindicativa, amb sentit de construcció, és el que ens fa avançar les coses. Perquè les altres coses són les que generalment prenen tot el món. Per tant, espero que aquesta visió de 23 segles d'història, no és poca broma, en 10 minuts, no sé, us hagi com a mínim ajudat una mica a valorar el patrimoni intangible que tenim en aquest moment. Molt bona sort en el vostre acte. Com dius el segon teu, després de l'acte, jo estic de servei, perquè m'he tingut que escapar del Museu Bíblic, on estic de director. Però esteu convidats a visitar les seves instal·lacions, si algú no l'ha vist i té temps d'escapar-se, doncs encantadíssims, us deixem les portes obertes perquè després de l'acte el podeu visitar, d'acord? Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andreu Muñoz.